Benvinguts al supermagnífic Teatre de Lletres. Començam! Avui veurem i escoltarem el so de la lletra L. A na Laura li agrada pintar amb aquarel·les al seu laboratori. Dibuixa i acoloreix animals de la selva, elefants, goril·les i gaseles. Li cau una mica de líquid damunt les làmines. Però na Laura no s'empleny, perquè li ha quedat una obra d'art excel·lent. I si repeteixes amb nosaltres les següents paraules que contenen la lletra L? Laboratori, Laboratori, elefants, elefants, gaseles, gaseles, líquid, líquid, làmines. làmines. Molt bé, hem conegut un parell de paraules que duen la lletra L. I vosaltres en sabeu algunes? El proper dia veurem paraules amb una lletra diferent. Adeu!